Amigues i amics, ara fa més de 700 anys que va morir l'home que va posar els fonaments de la nostra llengua. L'escriptor i religiós mallorquí, també políglota, viatger, autodidacta, teòleg, missioner, Ramon Llull. En commemoració d'aquesta efemèride, hem organitzat un acte al Parlament Europeu per donar a conèixer la seva obra a través dels seus textos narrats, cantats i musicats. Un bonic concert que ha servit de cloenda de l'any Llull al cor d'Europa. Llull va escriure en català per acostar-se als seus interlocutors, per fer-se entendre millor. I és aquest l'exemple que hauria d'agafar l'europeisme, parlar en la llengua de la gent per dir-los el que havien de saber, no el que volien escoltar. Gràcies a la complicitat i al treball conjunt amb els eurodiputats Esteban González Pons, Rosa Estaràs i Santi Fisas i els seus equips, hem volgut homenatjar a la seu de les institucions europees aquest home de contemplació i de pensament, aquest home universal amb una concepció global del saber i de la ciència oberta a la gent i dialogant. La seva concepció del diàleg era especialment en el vessant interreligiós, però podria aplicar-se en d'altres àmbits destacables. Dialogar des del convenciment de la pròpia veritat i des de la certesa que l'altre també té la seva veritat i que és necessari conèixer l'altre per poder-lo convèncer. Vull aprofitar per agrair l'assistència del vicepresident del Parlament Europeu i candidat a presidir-lo, Antonio Tajani, dels vicepresidents del Parlament, Ramon Valcárcel i Mairead McGuinness, als companys eurodiputats del Partit Popular Europeu i d'altres partits, i agrair també la presència dels col·legues catalans Josep Maria Terricabras i Jordi Soler i les oficines de l'Ernest Urtasun i en Javi López. I finalment, us confesso un íntim pensament que ja vaig fer públic a l'acte. És una satisfacció per mi haver pogut utilitzar la meva llengua materna, el català, en un acte del Parlament Europeu, en un acte del grup del Partit Popular Europeu. Estic convençut que no serà flor d'un dia. Moltes gràcies i fins aviat.